Memòria. Nosaltres mateixos, els nostres actes seran demà part inevitable de la memòria d'uns altres. Molt bona vesprada. Estem en la sala Collalas de la ciutat de Gandia. Memòria és el títol de l'exposició que podem visitar fins al pròxim dia 27 de mes de febrer per a disfrutar de les instantànies, de les fotografies de Borja a Vargues. Anem a fer el recorregut habitual, ja saben que quan hi ha una exposició en este temps de magassí fem un recorregut particular, personal, de la mà del propi autor o autora. Borja ja està esperant-nos, però abans volem fer una introducció amb el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, en González. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bé, no, estarem a veure, sí, en la sala Collades de, de Gandia. Una exposició, podríem dir, especial, no? tractant-se de Borja a Vargues, de les seves experiències arreu del món, jo crec que és una cita obligada esta memòria. No? Efectivament, una exposició important, eh, bueno, cada acte cultural en aquesta època de pandèmia jo crec que també és important, però en aquest cas tenim a, a, un artista, no? a un creador, un fotògraf de Gandia, molt important, reconegut, amb molta trajectòria i premis, tot i que és molt jove, i que per a l'Ajuntament de Gandia jo crec que ens, ens fa molt feliç no? poder exposar-lo i poder mostrar la seva obra, eh, perquè som una ciutat que estima els seus artistes i en aquest cas a un fotògraf com Borja, que la seva obra, Traspassa fronteres, jo crec que era important que estigués a la sala Collalas en un mes important com aquest. Mm. És una bona oportunitat per a conèixer altres realitats, altres situacions extremes i, sobretot, realitats no? de diferents parts del món. Efectivament, nosaltres entenem la cultura com una ferramenta també de transformació social mm. i, en aquest cas, la, la Borja d'Obra no és merament contemplativa, no és merament eh, art, sinó que, a més, busca transformar, no? busca fer-nos reflexionar. En aquest cas, el títol de memòria eh, indica molt bé no? el, el que es vol que és que cada fotografia, cada història darrere de, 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 de les tragèdies no? que han viscut les persones que apareixen o els espais o els llocs servisca eh, per a no quedar en l'oblit, sinó per a poder connectar-nos a tots i a totes i crear un poc de consciència social en aquests moments que són més necessaris que mai. Mm -hmm. Perfecte, Nahuel González, moltes gràcies per introduir-nos de manera resumida, molt resumida, a aquesta exposició en Memòria i anem ja a Borja. Que és, per cert, fantàstica, aquest llibre, resum introductori de, que està pendent de, de presentar-se, no? que completa aquesta exposició. Efectivament, eh, sempre és important acompanyar les exposicions amb material eh, físic i en aquest cas eh, hi havia que fer-ho i crec que, crec que la gent ho valorarà molt, molt positivament. Jo recomano a la ciutadania vindre a veure l'obra, eh, alegrar-nos no?, que a dia hi hagi gent tan, tan potent com, com és Borja, i en aquest cas també a vosaltres per estar sempre darrere de la cultura, exposició, exposició i en aquest cas amb una, una tan important com és Memòria. Gràcies. És una cita obligada. Gràcies, Nahuel. A vosaltres, Gràcies. com sempre. Memòria, el títol d'esta exposició, doncs bé, tenen ganes de visitar aquesta exposició, però encara que la veguen ara tranquil·lament des de casa, tinguem en compte que fins al dia 27 d'este mes de febrer poden visitar-la i anem a fer una visita guiada del propi autor, que ja està sent nosaltres, de manera que ens acompanyi, Borja Vargas. Borja, molt bona vesprada. Bona vesprada, a mi, què tal? I, doncs encantats de tornar a coincidir amb, amb tu fins al dia 27, les teues instantànies, així en la sala Collalas de, de Gandia. Memòria, comenta'ns, perquè ara farem el recorregut per diferents parts del món, però quina és la proposta, quin és el missatge que ens llances amb memòria? Bueno, memòria té te té, la veritat és que diferents punts de vista per a, per a poder al final aglutinar el que són sis històries diferents eh, per a poder aglutinar-ho en una mateixa història. No? És com que eh, al final són eh, sis projectes meus dels últims tres anys que he fet i tots tenen una relació amb la memòria encara que siguin diferents eh, vessants. No? Diguem, eh, la memòria com a enfermetat, eh, la memòria com a oblit, i sobretot la memòria, com allò que dic moltes voltes, com a, com a la memòria, com allò que no volem recordar. No? Entonces, són diferents maneres de veure, de veure la memòria, però totes aglutinades en el mateix concepte. Uh -huh. eh, ara després també parlarem, perquè memòria és el títol d'aquesta exposició, però memòria i oblidats, el títol d'aquest llibre que tinc a les mans, que està pendent d'una presentació en, en breu, en els pròxims dies, en Ambra Llibres, i després també ens contaràs perquè en poc te'n vas també a Síria, però centrem-nos en aquesta exposició. Comencem en aquestes primeres fotografies que estem veient així, que es parla de Fukushima. Comenta'ns, eh, perquè parlem de De anys, quina és l'experiència que ens contes. Ve, pues esta es la, el primer contacto que tenía a la memoria, mesquerres para el aniversario de, del maremot que va a haber y, y el desastre que va a haber en Fukushima, ¿no? Tots recordem eh, el terratrèmol que va haver tan fort i que va provocar pues, eh, aquelles zones que estan en, en, en tots els vídeos que puguem veure per, per internet, aquelles zones que van provocar que al final eh, part de la, de la central nuclear de Fukushima eh, eh tinguera eh, aquesta explosió gran i provocarà que tota la prefectura de, de Fukushima es veguera totalment eh, eh, desbordada per, per el desastre. No? Els japonesos, en, a, al, a l'estil que va passar en, en Txernòbil, en unes circumstàncies sobretot polítiques i socials totalment diferents, eh, van, van tindre que, que abandonar la zona i aquesta zona va, va, ser, va, va tindre que ser netejada, no? com en algunes de les imatges eh, podem veure. No? es que anomenaríem els liquidadors eh, i les fàbriques eh, que diguem, a, a manera de, de búnkers per a guardar tota aquella eh, terra que està contaminada. Ah. Aquesta zona és una zona que el, el govern japonès ha intentat eh, eh, subvencionar a la gent que puga, per a que puga tornar a ocupar lo que és la zona abandonada, però la gent no està res per la labor de tornar a un lloc que, tan contaminat que ha estat i que té un, un record tan, tan nefast per a, per a totes les persones. No? I d'ahí que s'ha quedat una zona pràcticament abandonada, a l'estil que està, per exemple, Pripyat en, en Txernòbil. Sí, és com dius en la introducció, estem parlant d'una petjada inesborrable, aquest gran terratrèmol de l'11 de març del 2011. Vora 20.000 persones van perdre la vida en aquest moment. Eh, tu el desplaces, bé, anem avançant per a passar a la segona part. Eh, tu el trasllades als espais, tu el meneges, viatges molt no? per, a, per a captar aquesta memòria. Exacte, sí, sí, al final és un poquet, eh, és el film conductor de, de, també de la meva vida com a fotoperiodista. Al final és un poquet, eh, el resum és eh, parlar d'allò de que Eh, o ser la veu d'aquelles persones que no tenen el poder o, o no tenen la facilitat per a ser-ho. No? Entonces, eh, son, solen ser, eh, sol cal acudir als llocs quan no estan en el centre d'atenció de la notícia. Intente parlar d'allò que, que la gent ha tendit totalment a oblidar i perquè ja no és el, el, el centre neuràlgic de la notícia pura i dura. Mm. Ho han viscut aquest any moltíssim en Afganistan, ho han viscut en el, en el de la Palma, hem viscut en aquells llocs on avui en dia no són centre de notícia de, un, de qualsevol noticiari que puguem veure, però, sin embargo, les desgràcies segueixen ocorrint. Si tu vas més enllà, podríem dir, de la moda dels titulars dels mitjans de comunicació. Estem veient ara mateixa, justa, Justa Forret té 66 anys i des del 2014 pateix l'Alzheimer i sofreix les conseqüències irreversibles de la desmemòria. Evidentment, eh, des d'aquest paraigües de memòria, entenem el significat que volies que estigués en no? aquesta part. Así. Sí, totalment, la memòria com a desmemòria pura i dura. ¿no? Eh, tratar el tema de, de justa eh, ha sigut... Eh, bueno, he passat en, en la família de justa eh, una temporada llarga tratant la seua, eh, el seu dia a dia no? al, al voltant de la de l'Alzheimer. No? I, i, veritablement ha sigut un, un, gran plaer perquè al final eh, les persones en les que treballes o acabes eh, parlant de la seva vida acaben sent eh, persones que, que acaben sent amics no? i en este, en este cas eh, és la família de Justa passat això eh, Justa eh, és una pacient d'AFA de, de, del centre que tenim a Gandia i, i pateix eh, Alzheimer eh, en esta, en esta en en esta exposición, en en esta parte de exposició, en, com ho veureu, és la exposición, eh en como es la parte més mes poética, ¿no? ¿Por qué? Porque son dos fotos soles. Uh -huh. Pero me parecía una manera eh muy eh, per parlar para hablar de lo que es el Alzheimer y en el estado a lo mejor en el que está ajustar en soles eh digamos sin segundos de una foto a la otra y es como el oblit de un momento a l'altre Eh, es produeix instantàniament, no? com és d'instantani això oblit per, per culpa de l'enfermetat. En el llibre, que, que sí que està en la resta de fotos, però em pareixia que, que per a l'exposició eh, fer aquesta part més poètica, però també interessant i crec que molt aclaratòria de lo que significa eh, d'un moment donat a un altre. I en sol és una diferència de cinc segons podries eh, oblidar aquest moment. A mi completament, just hem de dir que aquesta casa és on viu en, Daimús. No? Seguim, a Borja, perquè de, deixem la part de l'Alzheimer. Insistís que fins al 27 de febrer, d'este mes de febrer, es pot visitar aquesta exposició en la sala Collales i anem amb una altra part que segueix fent el recorregut. Mustafa, un refugiado sirio en Xatila. I així podem enllaçar perquè en breu també te'n vas a, a Síria. Sí, en breu vaig estar en Mustafa. Eh, Mustafa és un, és un refugiat eh, siri eh, que va escapar de la guerra eh, de la guerra de Síria ¿vale? i va anar amb la seva família cap al el camp de refugiats de l'Iban, de Xatila, en, en Beirut i en, en, tota la, en, en tot en el, el, significat que, que bueno, ja sabem massa bé el que ha significat la guerra de Síria per a tots els refugiats que n'hi ha arreu del món eh, a Mustafà li, van, li van matar a tres germans eh, li van destruir en una bomba ...tota tot la seva fàbrica que tenia de, de, de sabates en, en, en Alepo, en la seva casa, evidentment, també el barri on vivia el van acabar destrossant sencer. I entonces Mustafa jo el vaig conèixer per casualitat, que, que bueno, les casualitats que tenen la vida en aquest tipus de reportatge, en el camp de refugiats de Xatila. Son pare em va dir que necessitava parlar amb mi perquè necessitava que eh, la gent sapiera que, per el que estava passant el seu fill. I és que el seu fill té una mena de, diguem, de, de leucèmia eh, que no volen tratar en, en el Líban perquè com sabrà la gent, el, en el Líban, la societat libanesa trata refugiats d'una manera... Eh, tenen un estatus social eh, extremadament baix. Entonces, el plegar a, a tindre eh, possibilitat d'acudir al metge és impossible. Mustafa té, un, té, una, té un certificat metge que diu que té una enfermedad eh, considerada estranya en la qual eh, té que tratar-se internacionalment mentre no, no el traten internacionalment, eh, no poden fer res per ell. Entonces, eh, a partir d'ahí, pues, bueno, vaig començar eh, a veure ONGs que pogueren treballar en Mustafà, per desgràcia, per les ONGs més, més, més poderoses i més potents que, que, que treballen en aquest tipus de xiquets, eh, no poden ocupar-se personalment de la malaltia d'aquest xiquet. No? Tenen que ser com, eh, problemes més globals eh, en els quals tinguem que intervenir d'una altra forma. Entonces, per ara estic en búsqueda, que sempre ho he posat, i per això eh, part de la, tot el meu treball al final és per a conèixer aquest tipus de, de projectes, per a, si es pot buscar alguna ajuda, vamos, eh, sempre eh, benvinguda seria. En definitiva, Borja, és posar a l'abast de situacions de necessitat extrema eh, la teua obra, no? la teua fotografia, el teu treball Eh, I jo supose que tu ja tens una experiència no? en aquests desplaçaments fins a llocs de realitats extremes eh, que no es podien fer la idea, eh, no es podien imaginar fins al moment de veure les seues fotografies, però jo supose que no deixes de, de sorprendre't. Sí, sí, sí. Cada dos per tres és increïble com la, la desgràcia humana, per, per, ho trate com a desgràcia humana perquè els projectes, els projectes els que trate sobretot són de, de, de persones, com ja he dit, que, que, que estan silenciades. No? Entonces, per, per, per desgràcia, eh, no deixa de sorprendre amb tot això. Ara acaba de vindre, fa, fa dos dies, acaba de vindre de Bòsnia, en el qual he estat fent un reportatge eh, tal qual tal, part també que podria ser com una, una seguida de, de tot el que estem veient i està tratant en, en refugiats eh, siris, eh, refugiats eh, afganos, eh, refugiats eh, cubans en, en Bòsnia i a menys 10 graus, eh, en condicions extremadament dures i no deixa de ser eh, la mateixa història de persones desplaçades, però cada vegada les condicions són més dures, els camins i els camins elegits eh, per, per tots el, els problemes que tenen per entrar en Europa cada vegada són més durs i la veritat és que no deixe d'al·lucinar de, de cada vegada que estic en un, en un, en un projecte d'aquestos. Al·lucinar com, per exemple, realitats que veiem ja. Palestina, eh, tu crec que va ser a finals del 2019, sí. vas agafar les teues càmeres i vas desplaçar fins a sol palestí i vas capturar moments com els que estem veient ara, ara mateix. Sí, este, este és un, un projecte que tinc eh, eh per a, de llarg plaç. Eh, és un projecte en el que vull treballar eh, totes les vegades que puga anar a Palestina ho faré i seguir treballant amb ell els anys que, que faig falta. Perquè per desgràcia, per molta desgràcia, este, este conflicte eh, pareix que siga etern. No? I al final... és, és un poc inexplicable tant d'odi, no? en, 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 Exacte, és, és, una manera com, com les barreres físiques eh, separen, no sols eh, si lo, lo purament físic, sinó com separen a moltíssima gent, moltíssims conflictes, que ja el dic que, que per desgració duraran molt de temps. Veiem, Borja, que jugues, eh, treballes en fotografia en color i foto, fotografia en blanc i negre. En negre. Té una raó de ser o és aleatori? No, no, totalment, una raó de ser. Eh, treballe, eh, quasi tot el que treballa sol ser en digital, però n'hi ha alguns projectes que treballen a l'Alògic i en analògic sí que el treballa eh, purament en blanc i negre i el digital eh, el tre sol treballar-lo en color salvo en, algunes, en, algunes, eh, en alguns projectes uh -huh. on eh, per la història, perquè el significat dels colors no són tan importants com, com la història requereix, eh, sí que eh, vire i treballa des d'un principi en blanc i negre en ells. Eh, seguim, Estem, continuem veient imatges de, de Palestina i de Palestina e ens a altre punt del, del món que atrau la teua atenció i jo suposo que mentre arribem a, esta, a la costa de Ghana, que és la segona part de l'exposició, jo suposo que eh, si tingués que fer un recorregut eh, per fer per tot el món, eh, el falten anys per a recórrer destinacions, no? per a reflectir aquestes realitats. Sí, sí, la veritat és que, que bueno, és un projecte de vida al final sí. i, i el projecte de vida pues, porta a que, a que cada vegada eh, n'hi hagi més països que, que bueno, hi ha coses que contar i, i bueno, al final sí, és una cosa que m'he marcat, que, que siga on siga i siga on, on puga ajudar o contar d'aquella manera eh, eh, les històries que passen allí, vamos, ho faré i mentre estiguen les meves mans eh, ho seguiré fent. No? Bueno, estem veient ja imatges de, de gana, no? Eh, tu has introduïxes dient que UNICEF calcula que uns 150 milions de xiquets d'entre 5 i 14 anys, o gairebé un de cada sis nens en aquest grup d'edat, són víctimes del treball infantil. Estem parlant de menors que són enrolats en la pesca eh, de forma diària. Sí, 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 totalment. Eh, és, és, bueno, la, és un cas de sobreexplotació laboral infantil en la qual pues, eh, en aquesta zona molt concreta de, de Ghana és, és prou més, més acusada. Estem parlant dels voltants del llac Volta eh, en, eh, en el nord-est de, de, de Ghana i és on, eh, bueno, a partir d'un informe que vaig llegir eh, d'una ONG, Eh vaig, eh, vaig, veure que, que havia ha una, una explotació increïble dels xiquets d'enrolar-se en la pesca i, i la veritat és que quan vaig aparèixer eh, pareixia que les coses eren prou més dures de lo que, de lo que en un principi em vaig pensar. Mm. Són xiquets que estan tota la nit, pràcticament tota la nit treballant en els, en els pesquers en els quals normalment són familiars que els que, els que es porten allí i el dia després, eh, no res, sense pràcticament descans, s'agafen, les mares es canvien en la pròpia eh, vora de la playa i se'n van a, a classe, se'n van a, a formar-se eh, però imagineu-se pues, les condicions en les que pleguen els, els nanos a, a la classe. No? Al final estem parlant de, de moltíssim treball, damunt les condicions de pesca que tenen aquests xiquets són molt, són molt dures perquè no és una pesca, és una pesca en red en la, en la que els majors, els adults, tiren la red al... al a l'auia i són els propis xiquets que la repleguen de cada uns cantons per a pujar-la a, a pulmó totalment, per a pujar-la cap a dalt necessites un sobreesforç, eh, no són és, eh, físic, sinó també mental, per a part d'aquests nanos que, que haurien que estar eh, totalment centrats en divertir-se, eh, estudiar i, i poc més, que al final és el que significa eh, ser xiquet. No? Estem, avancem, perquè ja estem en la recta final d'aquesta fantàstica exposició que és testimoni de moltes realitats que tenim arreu, arreu del món i que tu aniràs completant al llarg dels teus treballs eh, perquè vas a continuar. La soledat no deseada. Estem parlant de la gent major que hm, acaba a soles, com tu reflecteixes en aquestes, en aquestes fotografies. Sí, la veritat és que bueno, va haver un moment, jo en la, en la pandèmia, en els moments més durs de la pandèmia, eh, vaig estar en Creu Roig treballant, eh, ajudant-los i sobretot pues, intentant transmetre un poquet tot el treball i tot el que estava passant no? des, de, des del punt de vista eh, de, de l'associació la, i de, com, de, com, de l'organització i de com estaven ajudant a la gent. Entonces, a partir d'ahir vaig començar a fijar el meu, el meu focus directament sobre la gent major, la gent major, però sobretot aquella gent major que està vivint a soles, però és una soletat no desitjada. Aquella gent major que, que, bueno, que pagaria el que fora per estar junt a algú, per haver tingut eh, família en aquest moment i per haver pogut eh, passar aquests dies de tanta soletat eh, en algú. Eh, per desgràcia, està, pues, doncs, tota la gent que trate en, en aquest projecte pues, doncs, estan eh, totalment soles eh, i l'única ajuda normalment que tenen, en aquest cas era de Creu Roja, i bueno, poques, coses, poques coses més. Entonces tenen acostumbrar-se a viure en, en algo que, que no és natural, no? que al final tratem moltes vegades estat en la soledat i sobretot en aquestes es, persones com algo natural i per a mi té, té poc que natural. No? Tens que acostumbrar-te a viure eh, i acabar els teus dies perquè són persones normalment molt majors eh, a, totalment a soles, en la que crec que pues, eso, eh, al, al, final eh, es, es noto no? Que, que, que no ho passen bé. Eh, eh, tu es parles de la solitud no desitjada i de fet tu ens dius que l'Organització Mundial de la Salut eh, va destacar que la solitud no desitjada de les persones majors és una espècie d'abandó incompres que provoca greus conseqüències en la salut física i psíquica dels qui la patixen. Eh, com, eh, insistim, important, eh, ser coneixedor de les realitats que, que tenim a través de la teua fotografia fins al 27 de febrer eh, en aquesta sala municipal Coyalas, sala d'exposicions eh, en la ciutat de Gandia. I donar-te l'enhorabona, eh, Borja, i, i l'enhorabona i les gràcies no? per, per mostrar eh, per a gent que no es poden manejar tant com voldríem no? des de, del nostre lloc habitual per mostrar-nos altres realitats perquè a través de la teua fotografia vas eh, consciències, no? És un poc l'objectiu. Totalment. I vas a la realitat. Totalment, totalment. Al final l'objectiu del meu projecte eh, vital fotogràfic és, és això, remenitzar les consciències perquè la gent eh, siga al final eh, conscient de que en el que vivim o en la realitat que vivim eh, no és el 100% de lo que passa que n'hi ha altres realitats que, per desgràcia, no és que aquestes persones han fet res mal en la vida, és que simplement ens separa l'efecte de la sort, el haber tingut la sort de nacer al millor en nuclis familiars molt, eh, molt numerosos en els quals no, el no tens eh, la desgràcia de sentir-te a soles mai o no haver nascut en Palestina o no haver estat eh, en algun moment donat en, en una circumstància que no el tocava per a ser un refugiat i estar, i estar abandonat per, per la societat Entonces, és un poquet eh, fer pensar de que al final aquesta exposició no, és, no pretén que ningú se'n vagi així eh, en, la, en la visió trista de dir no, és, tindre consciència, de saber de que això està passant en el món i que som veritablement afortunats al màxim nivell de poder haver tingut la sort de que tota aquesta gent, pues, molta d'aquesta gent no ha tingut. Ah, sí, ja. som afortunats. Eh, ja per últim, aquest llibre que tinc a les mans també completa aquesta exposició. En breu, està pendent dels pocs dies, eh, presentació d'aquest llibre, perquè no és un catàleg, és un llibre no? de, que completa aquesta exposició a memòria. Faràs la presentació en Ambra Llibres i suposa que un goig no? comptar amb una publicació com aquesta. Sí, la veritat és que sí, és, com, és un poquet el, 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 el puntet final no? de l'exposició. Al final, els textos de, els textos de, de Pura Maria García, la, la edició cuidada de, de han sigut molt importants per a, al final tindré en, en la meva mà pues, un llibre que és l'exposició sencera, n'hi ha més fotos, a part de n'hi ha els, el reportatges que puc fer per als mitjans, pues, també poden visitar-se en, en un codi QR que tenen dins de la revista, mm -hmm. I, I, tenen el pues, eh, lo que vaig a fer pròximament i un poquet pues, completar el que és l'exposició de memòria, que, la, que al final ha sigut, i està, gràcies a, a todos, està un èxit. Perfecte. Borja Vargas, gràcies per, per esta visita guiada tan, tan especial i per apropar-nos aquestes imatges amb memòria. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Memòria, ja saben, així, en la sala Collales de Gandia, fins al pròxim dia 27, visiten aquesta exposició. El seu autor agrairà aquesta presa de consciència d'aquestes moltes realitats arreu del món i Memòria i Olvidados completa aquesta exposició. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.